Como vem muito. Não, chora tu que és o homem das paraules. Bé, venim a presentar un llibre que és com un experiment. Bé, tu els llibres són un experiment, no? Però aquest ho és més perquè el context ja donava de que fos un experiment i finalment ha sigut encara més experiment que qualsevol de les possibilitats que hi hagués. No? El llibre de fet va començar el primer dia del confinament perquè quan comences a veure tot el que van anunciant què passarà, pues, com que tot sona, pues, comences a pensar de què sona, no? I de fet sona de que hi ha centenars d'obres literàries i artístiques, però bàsicament literàries, perquè jo em dedico més a la part de la literatura que no pas a la part de la imatge, que s'han referit i han utilitzat el tema de les pandèmies, a vegades perquè han sigut conseqüències d'elles, i altres vegades perquè ho han utilitzat com a tema, no? Quan han sigut temes de ciència-ficció, i dels confinaments. Per tant, tot això que ha passat, abans havia estat escrit per alguna gent. És a dir, no com a de dir això de ser així, sinó perquè aquesta mateixa gent havia viscut aquestes situacions. I això no s'ha donat, diguéssim, una o dues vegades. Amb la literatura universal, que és de que va el llibre, però bàsicament pues, acaba des de la tradició grega fins a la catalana, en aquest cas, s'ha donat moltíssimes vegades, o algunes vegades, no directament així, però sí que ha sigut conseqüència allò que ha aparegut, doncs com a de pandèmies, de confinaments, etc, etc, etc. I vaig començar a escriure a partir del primer dia, i a partir d'aquest primer dia en què la cosa va començar, pues, anava fent un text cada dia, que tampoc no són textos explicatius, és a dir, aquí no explica el primer exemple que va sobre la grip del 18 a partir del quadern gris de Josep Pla, no va sobre el quadern de Josep Pla, és a dir, si no llegis el quadern de Josep Pla, pues, no passa res, però tampoc llegint l'article sobre el quadern de Josep Pla entendreu l'obra de Josep Pla. Va específicament d'allò que fa referència a l'obra de Pla a la grip. I és molt evident perquè Pla comença el quadern gris dient precisament que com que hi ha tanta grip a la universitat, com que hi ha tanta grip a Barcelona, han hagut de tancar la universitat. Això per mi era una frase com a bastant estranya, perquè a veure, fins ara res semblant a la grip, diguéssim, m'havia portat a... Sí que una vegada, quan era molt petit, a casa d'una gent de Marçà, que també apareix aquí al llibre, veient unes imatges que a molts anys vaig saber que formaven part d'una pel·lícula de Bergman, pues una dona va dir, no sé qui, se va morir de la grip. I jo em preguntava, de la grip no es mori ningú. Pues bé, sí, el 18 va haver entre 20 i 50 milions de morts, no se sap, perquè doncs, com totes les pandèmies que passen, pues, l'opacitat és una de les característiques bàsiques. Avui també, encara que tinguem internet i tinguem el que tinguem, avui la mentida i l'enredada pues, és una de les formes bàsiques de funcionament, igual que passava el 18. Entre 20 i 50 milions de persones hi ha 30 milions de persones. Però bé, és que a dia d'avui no hi ha ningú que sigui capaç de dir quants morts va haver el 18. Perquè molts dels morts de la grip espanyola, que és també curiós perquè se digués així, van ser comptats com a morts de les guerres mundials, de la guerra mundial en aquest cas, i per tant no van ser apuntats com a morts de la grip espanyola. Per tant, tampoc va ser Espanya, l'estat espanyol, el lloc on va haver més morts, ni molt menys. El que passa que una agència de notícies catalana en aquest cas, però que funcionava com a espanyola, va donar notícia de que hi havia morts com a conseqüència d'una cosa que semblava una grip i com que els Estats Units estava en guerra i per tant totes les notícies estaven censurades, aquesta no apareixia, però la notícia que arriba als Estats Units va arribar a través d'aquesta agència i aquesta agència de notícies, que era la primera agència de notícies que va haver estat espanyol, va explicar que passava això i doncs, automàticament als Estats Units la van anomenar grip espanyola. Igual que ara el Trump està dient la grip, bueno, això, el virus xinès o com sigui, doncs és la mateixa història. Van construir aquesta paraula i va funcionar. De fet, aquí la gent se n'enfotia bastant d'això. Se n'enfotia com davant de totes les pandèmies la gent se n'enfotia.
se nos fotia, per exemple, li deien el soldado de Nápoles. Per què li deien soldado de Nápoles? Pues perquè el dia primer en què va aparèixer la grip espanyola als mitjans s'estrenava a Zarzuela a Madrid, que ara no la cantaré perquè no en tinc ni punyetera idea, no sé si tu la coneixes, del maestro Quiroga, que hi havia un trosset que si la sentiu direu, busqueu a internet allò, Soldado de Nápoles, i aquest trosset de la cançó del Soldado de Nápoles, un diari de Madrid va posar la portada que s'apegava més que la grip. S'apegava més perquè la senties una vegada i la gent començava a repetir la tonadeta aquella de la Zarzuela, i automàticament els diaris de l'estat espanyol, a la grip espanyola, evident, el Soldado de Nápoles, i a la premsa mundial li deien grip espanyola perquè s'havia produït a partir d'una agència de comunicacions de Barcelona, que és l'agència de comunicacions que havia dit que existia aquesta grip. Bé, aquest el primer dia, i clar, i aquí Pla se'n va al seu mas del nord de Catalunya a tancar-se amb son germà perquè precisament hi ha aquesta grip. Ells se n'en foten de la grip aquesta, diuen que se'n van allà, i un dels dies però Pla diu que té la grip. En què pensa que es morirà. En què el que fa és se compra un litro de conyac i teòricament se'l fot i li passa la grip i li passa tot. Que sua molt i això va explicar el quadern gris i s'acaba la grip dintre del quadern gris. No hi ha més història. Després hi ha un rebrot, però no passa massa cosa més. Doncs aquest dia el primer van passar 2 o 3 dies i un dia estan allà a marxar, l'amat va passar pel carrer i vam parlar. Vinga, t'ho vas explicar la teva intervenció. Vam quedar que cada dia jo enviaria un dels textos i tu faries la part d'imatges. Bueno, jo el que us puc dir és que jo he après molt, perquè amb el Jordi sempre és un cal de sabidoria, avui venint aquí cada vegada, sobretot en política. Doncs bueno, i clar, és... O sigui, quan ja va dir de fer això, quan, clar, cada... Hi ha 32 articles, cada article parla d'infinitat de coses superinteressantes que si no fos d'aquesta manera, clar, jo no hauria tingut ni idea del que és. Clar, la meva tasca en realitat era intentar agafar una cosa d'aquí i l'altra per allà, una mica a pedaçau, i des d'un punt de vista més artístic, intentant que quedés una composició. En realitat no m'invento res, perquè una mica me baso sempre en els clàssics. O sigui, jo normalment sempre, el que me coneix més de per sempre, durant pràcticament 30 anys jo m'he dedicat sempre a pintar a pèl, diguem-li, al natural. O sigui, he après a pintar a base de paisatge i sobretot del priorat que n'he fet. Infinitats. Però bueno, una mica, diguéssim, ja partint de com jo vaig començar, que jo vaig començar una mica, diguéssim, estudiant els clàssics, o sigui, jo vinc d'una formació, diguem-li, jo en realitat era mecànic, diguem-li així, jo vaig estudiar. Llavors, en aquella època, sobretot quan vaig fer la formació professional, estudiàvem molt a base de punts de fuga, el que és perspectives, tot això és una cosa que ja tenia sòlida per fer-ho normalment les peces. Quan me vaig posar allà dins de pintar, tot això ja ho tenia una mica treballat. I llavors la meva afició normalment era sobretot poder diguéssim, treballar els clàssics. De fet, el primer viatge que vaig fer va ser a Grècia. Llavors vaig comprar llibres d'anatomia i també treballar una mica tot el que és la figura humana, però és una cosa que en realitat ho tenia molt deixat. O sigui, havia fet bastant retrat, m'havia dedicat potser els últims anys una mica a fer, sobretot, els còmics que he anat fent últimament, i suposo que amb això ja m'ho vaig plantejar, però vaig dir, normalment el treball que sempre faig
és en pastel, en carbó, tot el que tenia editat fins ara era en carbó. I aquí vaig dir, hòstia, dic, faré una cosa diferent. I vaig agafar i vaig dir, mira, faré llapis. O sigui que en realitat és, un, és una feina simplement, doncs, bueno, a llapis. Haig de dir que, clar, el tamany era un tamany doncs, bastant gran per poder-ho, diguéssim, aglutinar tot. I llavors ho vaig dir a l'últim dia, dic, quasi em costava més el fet d'intentar-ho resumir o concretar-ho, que quedés tot en una imatge, que el temps que em passava dibuixant. I encara que hi ha dibuixos molt precisos, que en realitat he utilitzat fins a la lupa, perquè era una cosa molt, molt treballada. I res més, la part interessant en realitat d'aquest llibre és tot el contingut que té. El que passa és que si he pogut aportar alguna cosa artísticament, doncs bueno, benvingut sigui, una mica pel que sueu. Però sobretot, ja us dic, la part interessant d'aquí és el text i tota l'explicació que fa el Jordi. Però la intenció va ser de fer els llibres sense sortir de casa. I llavors, l'Onat dibuixava i quan tenia fet la meitat del llibre me'l va portar dintre d'una caixa de... Sí, bueno, sí, perquè és el mateix de l'EPS. De l'EPS d'aquests dos. Sí, de Messias de Handel. Quan sí. Passava la caixa de l'EPS i després vam buscar una dissenyadora que fos de Falset, que era el lloc on podíem anar. A Falset hi havia la Nerea, que dissenya, i ella va dissenyar el llibre, i la part d'impressió pues, la podíem imprimir a marxar perquè hi ha impremta. A la qual cosa vam decidir que el llibre el faríem així, és a dir, dibuix i text el vam fer des de marxar, la part de disseny la vam fer a Falset, que l'única cosa necessària a Falset, perquè la resta el feia per internet, però era portar els dibuixos per els escanejés. De fet, l'hauria d'escanejar en dues parts perquè l'escàner tampoc no donava per les imatges tan grans, i després reduir-les. I finalment la impressió se feia marxar. Dintre el llibre hi ha de tot i és una barbaritat explicar-ho, perquè això que explica la Mat és una mica així, és a dir, tot i que pla aparegui al començament, no hi ha cap text que sigui d'un autor o autora, sinó que cada text inclou moltes referències. A banda, els textos estan pensats de forma de que no sigui allò en plan de vaig explicar Edgar Allan Poe i explico La màscara de la mort roja, que és un dels textos que ell fa sobre una epidèmia en aquest cas. És un text que Edgar Allan Poe fa i que dos dibuixants de còmics, Sutton, em sembla que és un, converteixen en còmic. En canvi, jo explico com ve arribar amb això, que hi arribo a través del còmic, a través del Creepy, que era una revista de terror dels anys 80, que abans s'havia dit Pampus, als anys 70, i Vampirella, i que era el començament del còmic de l'estat espanyol, que copiava dels Estats Units, bàsicament de finals dels 50, i que aquí va arribar en aquesta forma i va ser pues, traduïda en aquest cas al castellà, i que bueno, amb un dels creepies aquests apareixia La màscara de la mort roja, que és un text, bàsicament, de lluita de classes a través d'una pandèmia. És a dir, apareix una epidèmia i el príncep Pròsper se tanca amb tots els seus amics, que són tots els rics de la comarca, en un castell. Aleshores, fan una festa on hi ha 7 sales. Aquestes 7 sales, tothom que participa a la festa ha d'anar disfressat perquè és un ball de disfresses. I a totes les sales hi ha ball i música, menys a l'última, que només hi ha un rellotge de color negre que fa que toca les campanades de cada una de les hores. Aleshores, hi ha un moment en què algú entra dintre del castell, no sé si ha entrat de fora o està dintre, i va disfressat de la mort roja, que és la pesta, però en aquest cas, en vez de ser negra, és roja, i va caminant per cada una de les sales. La gent comença a apartar-se completament perquè està veient que algú ha volgut disfressar-se d'allò que està morint tot a fora, però que dintre no ha entrat, i perquè dintre només hi ha els rics que s'han salvat, i aleshores, mentre va caminant per cada una d'aquestes sales, la gent va perseguint-la, a la persona que va disfressada d'això, fins que arriba a l'última sala i quan li comencen a arrencar les robes s'adonen que davall no hi ha res, perquè el que ha passat és que la pesta també ha entrat dintre i ha acabat amb tots els rics. I en canvi, tots van adonant que tots els que han passat pel seu costat també tenien la pesta i van morir. La pesta apareix constantment al llibre, però no d'aquesta forma com fa l'Edgar Allan Poe, sinó perquè la pesta, des de la portada, que de fet és una reconstrucció del Triomf de la mort de Brueghel, que la Marta va convertir en un còmic, és una mica així, però que en aquest cas és encara més còmic, i que suposa, doncs, per exemple, que tinguem aquí a Tarragona
Sant Roc, no? Que Sant Roc és el sant que té un gos que està llepant les ferides de la pesta. Però de la mateixa manera, també hi ha molts llocs, de fet als Països Catalans n'hi ha al voltant de 160 o més, de gojos dedicats a Sant Sebastià. Sant Sebastià és el sant també de la pesta, però Sant Sebastià també és una icona del món gay. I aleshores, aprofito, la llei no parla només, digués, parla també de com s'ha acusat a grups determinats de portar epidèmies, per exemple. A l'edat mitjana, els jueus són acusats i són cremats barris sencers, a Palma, per exemple, a València, aquí a Tarragona ho desconec, però als anys 80 del segle XX, és a dir, aquí mateix, la sida va ser acusada a tot el col·lectiu gay com a portadors d'una altra pesta. I també apareix, evidentment, el text apareix primer a partir de la icona de Sant Sebastià, reutilitzada per la comunitat gay, però també a través, per exemple, dels textos de la Susan Sontag. Que la Susan Sontag, que escriu tres llibres, bueno, són tres llibres, és un llibre en tres parts, una primera part que parla de la tuberculosi com a malaltia positiva, perquè bona part dels artistes mundials han mort de tuberculosi, amb la qual cosa se la positivitza per això. El càncer, perquè quan ella escriu als 80, de fet ella escriu el llibre que es diu la malaltia, les seves metàfores, a partir de que ella té un càncer, i encara explica com se converteix aquest càncer en una forma també d'acusació directa, no sap ben bé de què, però també acusació directa, i fa una tercera part del mateix llibre, que l'escriu anys després, però que ara està ja publicat el mateix volum, que parla directament de la sida, i torna a utilitzar el mateix. És un llibre interessantíssim perquè explica, per exemple, una cosa que hem vist en primera persona i que al començament no enteníem, però que ella ho explica allà, com s'utilitza el llenguatge militar per tal de parlar de l'epidèmia. És a dir, això no és nou d'ara, no ha passat amb això de la Covid com a cosa nova, o sigui, ha passat sempre. S'ha utilitzat un llenguatge militar i s'ha donat la gestió de l'epidèmia gairebé sempre als militars. Per tant, no és una cosa nova ni molt menys. I de fet, la malaltia, les seves metàfores, de la Sontag, la metàfora precisament és la metàfora militar. És la utilització de tota una munició, ara estic jo fent la mateixa cosa, utilitzant la metàfora, una munició de paraules que converteixen en maleïdes les persones que estan malaltes, perquè són precisament, és un llenguatge completament militar. Per tant, és una cosa que s'ha donat en multitud d'ocasions. Apareix molt, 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 molt el còlera, perquè aquí, als Països Catalans, va tindre molta importància el 19, i va ser una forma de control social brutal. Evidentment que existia, no dic que no existís, però que cada cop que hi havia una epidèmia de còlera s'utilitzava. I és molt bo perquè tots els sectors socials d'esquerres s'enfrontaven a aquesta malaltia amb fotència. I aquí us apareix una sèrie de textos, un text del Robert, per exemple, que és el primer autor així que fa una certa literatura periodística, descripció de la realitat de Barcelona, en què el Robert explica que són textos molt, molt enfotents, però és un text que es diu Menudències, que com que no està publicat ara, està inclòs aquí dintre el llibre, són dues pàgines, però són un munt de fragments que explica com va apareixent gent diversa a Barcelona que a partir de malinterpretar gent que està parlant sobre altres coses va dient-se una a l'altra que es va estrenent el còlera i que per tant tothom s'amagui a casa que el còlera arriba. És una conya sobre la malaltia, però és curiós perquè Josep Llunes, que és un anarquista de Reus, que també dirigeix la Tramuntana, que és una revista on hi ha moltes coses, ells fan números sencers dedicats al còlera, perquè l'Estat diu que el còlera, per exemple, no es troba a Múrcia, i envia, van dos dels capos de l'Estat espanyol en un viatge a Múrcia per mostrar. És molt divertit perquè és que passa que també el mateix ara, és a dir, el viatge dels Reis aquest que han fet aquests dies és el viatge dels dos capullos aquests que el 19 van fer el mateix, van anar a mostrar el seu suport a Múrcia. El suport el van mostrar com?
pues van anar fins a una muntanyeta a 3 km de Múrcia, on s'havia Múrcia, i des d'allà allà van fer un dinar amb tota la gent de Madrid que els acompanyava, i en acabat van agafar el tren una altra vegada, que era un tren especial on anaven només aquests que anaven, i se'n van tornar cap a Madrid. És a dir, el viatge aquest dels Reis de Poblet de l'altre dia és exactament el mateix. Allò passa que és el 1860. Vull dir, ja hem tingut una mica de temps entremig, però és exactament el mateix. Per tant, també passa. Però també surt, per exemple, un text que és el cordó de la vila, que és un text d'un autor mallorquí, que explica el mateix, que uns rics de Palma s'escapen de Palma i se'n van al poble, i perquè ells són cacics d'aquell poble, i diuen que darrere seu tanquin tot el poble i posin gent armada a les entrades per tal que no vingui ningú de Palma que tingui el còlera. Ells el tenen, però ells, com que són els rics del poble, no passa res. O sigui, és molt curiós perquè, conforme van esperant tot això, van haver dit, però si això estava el mateix a cada un dels moments. Dintre el llibre apareixen també capítols sobre coses que sembla que no siguin epidèmies, però que ho són. Per exemple, apareix la doctrina del xoc de la Mary Clay. Per què? Pues perquè, bàsicament, no importa massa quin sigui el xoc. En aquest cas, en tots els casos d'aquí, és una epidèmia. A Xile va ser el cop d'estat de Pinochet i la desaparició, extermini de tota la dirigència política d'esquerra. A Anglaterra va ser la guerra dels Malvines, però sempre el poder utilitza la distracció que provoca aquest xoc, o a Estats Units, el Katrina, que va privatitzar en un any el 95% de les escoles de zones determinades d'Estats Units. Però el que es veu és que a cada un d'aquests processos el xoc és el que provoca després que canvien totes les normes del seu voltant. Tal com hem vist ara i tal com ha passat sempre, no hi ha hagut cap mena de revolta. No? És a dir, Catalunya està a prop d'aconseguir la independència, no? Fa 2 o 3 anys. Arriba això, desapareixen, no la independència, desapareix l'autonomia i no passa res. És a dir, clar, això, si ens situem fora de l'actual situació sanitària, ningú ho hagués entès de cap de les maneres. Però, en canvi, això ha passat durant aquests mesos i no ha passat absolutament res. És a dir, no ha passat res. Això és moltes més coses, evidentment. Aquest és una de les coses, però n'hi ha moltes altres. Dintre el llibre, doncs, apareix també B de Vendetta. Per què apareix B de Vendetta? Doncs perquè precisament l'excusa que utilitza... B de Vendetta, la pel·lícula, no el còmic. Tot i que jo recomano sempre el còmic, perquè el còmic és molt més dur i potent que no pas la pel·lícula. La pel·lícula és una pel·lícula per, diguéssim, bueno, jo la projecto cada any a classe, però és una pel·lícula per veure, diguéssim, el món democràtic contra el món d'allò, però el còmic hi ha bastant més substància en aquest sentit. Però la pel·lícula sí que, com s'arriba a la situació dictatorial a Anglaterra? Pues a partir de 3 moments concrets en què s'estén una epidèmia que ha creat una farmacèutica que es diu Biodoxi i que se dedica, la mateixa farmacèutica, que és un partit alhora, a bombardejar una escola, la Saint Mary, a bombardejar Tres Aigües, que és una depuradora d'aigües, i no sé quin altre lloc. Bueno, quin és el problema? Un hospital, potser? No, potser és Irlanda, perquè en aquest moment, bueno, són aquests 3 punts que acaben provocant uns disturbis que acaben provocant unes 50.000 persones mortes, i com a conseqüència de tot això apareix, diguéssim, un partit que no pintava res i que s'acaba convertint en el partit que guanya les següents eleccions, no? És aquest punt d'arribar al poder a partir del punt d'allò. Després també apareix molta part literària, com he dit abans, deixant una mica la banda aquesta més política, que seria, doncs, en literatura catalana, tenim una realitat de morts i mortes a partir precisament de malalties contagioses. Tornarà a ser la tuberculosi la que provoca més morts en aquest cas, però des de... A vegades literàries, altres vegades no literàries. Des de Blai Bonet i el mar, en què els personatges són precisament ell i els seus amics que estan reclosos dintre un sanatori de tuberculosos, on ell acaba podent sortir perquè es cura, però molts dels seus amics moren un darrere l'altre. Fins a Bartomeu Rosselló Pòrcel,
fins a la mateixa família i voltants de l'Espriu, que acaba fent una obra que és Laia, on se dedica a explicar una altra vegada, en aquest cas a partir d'un personatge que és pràcticament un mite grec, doncs l'arribada de la pesta en una localitat i com això trastoca totes les relacions entre els personatges fins al punt de que Laia, que és la persona diferent dintre del poble, és acusada entre la gent de ser la culpable d'haver fet que arribés la malaltia allà. No? Això, amb això no hi ha cap diferència des de l'edat mitjana fins pràcticament d'ara. De fet, el primer text que apareix aquí que és Tucídides, que és un autor grec que a la seva història de la guerra del Peloponès ja és el primer text literari on apareix una pesta. Pesta a nivell general, no la pesta negra, sinó una malaltia infecciosa. I allà el que provoca aquesta pesta és que s'aturi la guerra i aquesta guerra s'atura i trastoca completament totes les relacions de poder que hi ha dintre d'Atenes quan arriba. Torna a ser exactament el mateix que cada una de les vegades. Tucídides, a més, el seu text inclou totes les característiques, que és molt bèstia, hi ha tesis doctorals, no una, sinó moltes, intentant explicar quina va ser la malaltia que va arribar, en aquest cas, a Grècia en aquell moment, al Peloponès, perquè ell l'explica amb pèls i senyals, però no se sap encara. Hi ha com a tres grans teories sobre quina va ser la malaltia que va arribar. Això també és molt curiós, no? Perquè jo que no tinc ni punyetera idea de res de... Bueno, de fet, no sé si hi ha algú que sigui metge aquí, però ara que estem assistint, no?, una explicació terrible d'un munt de dades mèdiques que ningú no entenem, però que en totes t'acaben convencent, perquè si estan ben explicades, totes t'acaben convencent, perquè clar, doncs ell fa una mica el mateix, explica totes les característiques tècniques de com mori la gent, i a dia d'avui, doncs, passant uns milers d'anys, ningú ha sigut encara capaç d'entendre què és el que va passar en aquell moment allà, tot i que hi ha com a tres grans teories. I si apareix una de les malalties, apareix una cosa que apareix moltes vegades en diversos textos, que és Dràcula, el vampirisme, que torna a ser, bueno, Dràcula, vampirisme i Frankenstein, és a dir, aquest repte que fan els humans a Déu, de que són capaços de vèncer la mort i també de produir vida, no? Que són Dràcula i Frankenstein. Dràcula vèncer la mort, produir vida, Frankenstein, no? És acabar amb el monopoli que té Déu del naixement i de la mort. Pues això que és posar en dubte directament tot el poder i que es produeix durant tot el segle XIX, apareix en diversos textos, sobretot el text de Bram Stoker, perquè és el text així clàssic del vampirisme, no? I és el text, però també el text de la Mary Shelley i el seu voltant. Mary Shelley, que és el que escriu Frankenstein, però que té un voltant, doncs, que és brutal. Bueno, des de la seva mare, una de les primeres feministes, allò, fins al seu pare, els primers anarquistes teòrics, fins al seu company, o diable com vulgueu, de vida, un altre dels revolucionaris d'allò, fins a Lord Byron, que torna a ser... Bueno, tot aquest voltant també apareix perquè també té molta relació precisament amb la construcció d'aquest model. I l'última gran epidèmia que apareix a tot el llibre és el feixisme, que té exactament totes les mateixes característiques de totes les epidèmies, des de la pesta negra fins a totes les altres, el que passa que, diguéssim, hi ha una cosa única que és capaç d'aturar-lo, que és, diguéssim, el cervell, no? I és aquest punt en què apareix a partir d'una entrevista que li fan a Hitler, que és una entrevista que bueno, jo penso que s'ha de llegir, hi ha un llibre que es diu L'ou de la serp, que té el mateix títol que la pel·lícula A l'Ou de la Serp, que és un recull de textos d'Eugeni Xammar. Eugeni Xammar se'n va en Josep Pla a Alemanya i a Àustria a fer de corresponsals de la Voz de Catalunya i no sé per quina altra periòdica. I un dia van entrevistar Hitler. Quan el va entrevistar, el partit nazi té al voltant d'uns 30-40 afiliats, però fa unes proclames superbèsties i li fan una entrevista. I és una entrevista en què se'n foten absolutament... La que coneixem és la d'Eugeni Xammar, que està publicada a l'Ou de la Serp. I aquí surt un tros de l'entrevista, no? I va dient, bueno, aquest home està grillat, aquest home és no sé què més, no?
Però després utilitza l'obra de Lecher del Bergman, la pel·lícula, que també penso que és bàsica per entendre com el feixisme s'estén, i sobretot alguns dels fragments de la pel·lícula, que explica que com l'aire es va podrint i com se va estenent, diguéssim, l'odi, i com aquest odi va completament dirigit cap a uns punts en concret. En acabat, aquest partit nazi que té 30 afiliats en aquell moment i que és qualificat pel Genís Chamart com de... diu, em vaia colla d'imbècils, se'n fot completament, acaba tenint un poder a Alemanya i acaba, diguéssim, doncs, provocant doncs, la mirada de tot el que coneixem després. Això jo crec que és una de les coses que més clarament se veu que després de cada un dels moments de trasbals absolut en què es produeix epidèmies d'aquest tipus, no el feixisme, perquè evidentment a l'edat mitjana no existeix aquest concepte com a tal, però sí l'autoritat absoluta, sí el poder absolut, sí la Inquisició, per exemple, hi ha dos textos que són el Regiment de Preservació de la Pestilència, a l'edat mitjana, un del Jaume d'Agramunt, que és un metge de Lleida, que a l'edat mitjana sap que a Occitània s'ha declarat una epidèmia, bueno, s'ha declarat bé des de la Índia, però ha arribat la pesta, i aleshores ell, que és metge, intenta descriure què és la pesta perquè la gent ho entengui. I ell és de Lleida, i encara escriu un text als jurats de Lleida, és a dir, als membres de la paeria, escrit en català, que aquí hi ha la gràcia, per això se'l coneix aquest text, perquè ell com a metge escriuria en llatí, però aquest escriu en català perquè els paers entenguin què és el que ve, i perquè acabin fent mesures que ell recomana. Les mesures són molt flipants, perquè ningú sabia que la pesta se transmetia a les persones a través de les puces. La pesta la porten les rates i la transmissió entre les rates i les persones són les picades de puça. Però les picades de puça ningú sabia que eren allò que portaven. Acabat, ell prohibeix escorxar animals al mig del carrer amb vores del migdia perquè no es podreixin tots els òrgans d'allò, proveix moltes coses aquestes, recomana obrir les muralles perquè entri aire, això fins al segle XVIII i XIX no es produirà, a Barcelona fins pràcticament fa 150 anys, no? Demana això, i demana que la gent no pugi a les muntanyes perquè els humors de la pesta tenen més fàcil pujar cap dalt perquè estan més a prop de Déu. En acabat, recomana que la gent no pugi a les muntanyes i que si s'escapa, se'n vagi de la ciutat cap a les zones on hi ha rius, però que siguin rius que no tinguin cap ciutat abans, perquè si no, que l'aigua també baixarà la pesta. És molt curiós perquè aquest text, ell el fa públic, s'ha escrit a mà, va haver una edició als anys 60 sobre aquest text, i per això el coneixem, 60 del segle XX, però Jaume d'Agramunt, dos mesos després que arribés la pesta a Lleida, ell un mes abans ho va anunciar, dos mesos després va morir a l'epidèmia de pesta, és a dir, ell no es va salvar. Però el text va quedar i pensem que sabien a Lleida sobre la pesta. Però al mateix moment, 100 anys després pràcticament, perquè al mateix moment a l'edat mitjana, a València hi ha un metge que fa el mateix però amb més coneixements. I aquí fa un tractat per prevenir la pesta, però aquest tractat, diguéssim, quedarà invalidat per una altra pesta, que serà, com que ha passat una epidèmia de pesta, el poder és absolut, la Inquisició dels Reis Catòlics ja és absoluta, i la Inquisició el cremarà a la foguera amb ell i la seva dona perquè són jueus conversos i, per tant, no mereixen viure. I són cremats a la foguera, tot i que ell és una de les principals persones que ha ajudat precisament a que no s'estengui l'epidèmia d'aquesta. Per això em deia que, tot i que l'epidèmia sanitària, el llibre parla de moltes d'aquestes epidèmies. Parla, per exemple, de l'Ibei, perquè a banda, l'Ibei l'utilitzo per una cosa, que és que l'Ibei és un gran viatjant, el català que va, el primer europeu que va entrar a la Meca, bueno, és tot un munt de coses, no? I a més, tenim traduïts els seus textos al català i sembla com si hagués escrit en català i tot, no? I és un personatge, doncs, allò molt reconegut, a Barcelona hi ha un carrer a l'Ibei, ningú demana que se li tregui el nom, i tot això. I la primera explicació de l'Ibei és aquesta, la popular, no? La segona part, que hi ha una separació en blanc del mig, és l'Ibei era un tio que estava al servei dels Borbons, allò absolutament. En acabat, ell volia que Espanya tingués colònies al nord d'Àfrica. Volia al començament. Es
després, com que els Borbons no li van fer ni punyetero cas, van a vendre la seva proposta a França. Però, i encara els seus viatges, bàsicament, eren viatges explicant com era cada una de les ciutats on hi havia, quines havien tingut més malalties i quines havien tingut menys, i sobretot com eren els exèrcits als quals s'hauria d'afrontar la colònia, bueno, la metròpoli, si cas s'hauria acabat colonitzant. Dic, Ali Bey. I per què surt aquest text d'Ali Bey? Perquè Ali Bey, que parla de la pesta també, també és una pesta. Perquè l'explicació aquesta positivitzada de molts dels personatges d'ara, a mi em diverteix moltíssim, això, com es diu aquest almenys aquest català, aquest... Oriol Mitjà, no? Jo ni opino ni opino sobre aquest pare, però és increïble que una mateixa persona, a la que veiem aquí ara, hi hagi una gent que l'odia mort, no? I després uns altres que el cas li farien un monument o no sé què. Però el més divertit de tot és que aquests que li farien un monument o no sé què passa un mes i mig i passin a odiar la mort, no? I és boníssim perquè, de fet, això s'ha donat cada una de les vegades en què s'han produït xocs socials com aquest que estem veient, no? I la literatura permet veure això com ha passat i com s'ha convertit en cosa, no? Evidentment apareix la pesta de Camí, però apareix perquè és un clàssic i perquè ell el que fa és una mica, fer la interpretació al seu moment de precisament de què és la pesta. És molt divertit perquè al mateix moment, jo havia llegit la pesta de Camí fa molt temps, la vaig tornar a remirar, però el que no havia vist era la pel·lícula que havien fet sobre... Hi ha una sola pel·lícula que conegui jo sobre la pesta. I la pesta de Camí, que passa a Orà, tot i que és un Orà on... Tothom diu que la part realista no existeix aquí de novel·la, no importa per a res. Però bé, Orà, a la pel·lícula, no sé si l'heu vist, està penjada al YouTube, la podeu mirar directament, està situat a Amèrica Llatina. Als anys 70, Amèrica Llatina no, Argentina, durant la dictadura, i la pesta és la barreja de la pesta i de la dictadura. I aleshores, a la gent que aïllen, la porten a estadis on són eliminats. I ho trobo genial. La pel·lícula és horrible perquè està molt mal... Bé, la versió que ha penjada és horrible. Però està molt bé perquè Camí va situar Orà en lloc. I aleshores algú, que no sé què és el director, perquè surt perquè vaig buscar les dades d'allò, va utilitzar això per tal d'explicar la dictadura argentina i com van exterminar l'oposició i fent això que estic dient ara, que la pesta no és cap malaltia, ni la Covid-19 és cap malaltia. No estic fent això de pàmies, sinó estic dient que la cosa, diguéssim, brutal és com canvia les relacions entre la gent i com canvia les relacions socials. I el llibre una mica intenta això, intenta fer una espècie com de visionat damunt de la producció literària, cultural i tot això, perquè després apareix de tot, des de Parálisis Permanente, per exemple, perquè Parálisis Permanente, no sé si ho coneixeu, un grup de punk dels 80, és un dels grups que m'agrada més des del moment que va començar, i té un text que es diu Autosuficiència, que és una cançó que va fer l'Eduardo Benavente, que va ser el cantant, i que és molt curiosa perquè explica tota una forma d'aïllament i d'autodestrucció que en bona part han viscut, el que passa que no triada, sinó en bona part, senzillament, dictada directament per... en aquest cas per la malaltia i per tot el que venia al seu voltant. Hi ha moltíssimes més coses, no sé com resumiu, potser si han fet llarg i d'allò, si voleu fer alguna aportació, pregunta o ball divers, doncs ho podeu anar fent. I jo sí que acabo només amb una cosa que és un text del Joan Alcover, que és un autor que dius Joan Alcover, o sigui, és un autor, diuen modernista, tot i que segurament ell hauria estat més còmode sent noucentista, però bé, és modernista perquè l'escola mallorquina té això, té aquest repòs, aquest no sé què més. Joan Alcover és un senyor que segurament mai hauria escrit en català si no hagués passat una cosa terrible, que és que dels seus 5 fills, em sembla que eren, 4 moren i 2 moren la mateixa nit. I moren com a conseqüència de la grip
del dibuix. I això genera amb ell un afonament absolut de tot el seu món i acaba escrivint Cap al tard, que és un poemari brutal, dintre del qual hi ha un poema que es diu Desolació, que és el poema que apareix aquí, perquè independentment de totes les interpretacions que fem ara, diguéssim, una cosa que passa també a totes les epidèmies de pesta i de qualsevol altra malaltia contagiosa i que acabi matant tanta gent, és que la mort se converteix en una cosa, diguéssim, completament present. I com que és tan present, l'hem d'assumir d'una forma completament diferent a com l'assumim normalment. És a dir, si algú s'hagués pensat fa 5 mesos que dir que no sé quanta gent s'ha mort, però que, doncs que els països catalans han mort desenes de milers de persones, d'una cosa... algú dirà, se'n moren més amb accidents de cotxe, és veritat, segurament que sí, però és igual, o sigui, de cop, els accidents de cotxe fa molts anys que en tenim, en canvi, això no, no? En cap, que això hagués aparegut aquí al mig i que haguéssim conviscut d'aquesta manera tan constant amb la mort i de fet hi conviurem més perquè no s'ha acabat ni molt menys, doncs canvia radicalment moltíssimes coses en relació a la mort i jo crec que Joan Alcobé és un d'aquests exemples d'allò, no? Que és un home que ell continua vivint, sobrevivint a la mort dels fills d'una forma tan bèstia com d'allò i bueno, jo tinc la... aquest és un dels capítols que bueno, a mi em fa molta gràcia, perquè és l'únic capítol que només té una sola il·lustració, que és aquest arbre trencat, i esperem un dia poder presentar el llibre al Vendrell, perquè el text s'acaba amb un text que és un text d'un alumne meu, que a partir de que va llegir Joan Alcobé, ell no havia llegit mai cap poema en sa vida, però va llegir Joan Alcobé i va conèixer la història aquesta i va fer un text que és un text que penso que és brutal. Es va convertir en una cançó, que seria una espècie com a dintre del meu institut, que era una cançó terrible, però que la va fer ell i això es va fer una interpretació. En acabat, apareix aquí també perquè, o sigui, davant de fets així tan d'allò, tan dramàtics, doncs apareix la creació, no? Que és, diguéssim, allò que en bona part, diguéssim, acaba salvant. Prova el vell o el jove, no sé quin és el que fa el quadre aquest tan conegut i tan vist a tot arreu, la gent que l'interpreta explica que en bona part construeix aquesta imatge per intentar, diguéssim, separar-se de tot allò, perquè és impossible viure en allò. Imagineu a Europa, a l'edat mitjana, en què hi ha una desaparició pràcticament ja més de la meitat de la població i que com a pesta arriba a un lloc, els supervivents, en bona part, no llegim un dels textos que passava per Benejo, que deia que quan hem llegit supervivents d'un camp d'extermini nazi, per què jo estic viu? Aquesta pregunta, que és una pregunta que es dona molt a Primo Levi i a molts altres autors que han intentat explicar, no? Com és, per què estic viu i tota la resta de la gent que estava amb mi està morta? O sigui, quina diferència hi ha? Doncs aquesta pregunta és també una pregunta que després de sotregades tan bèsties, doncs també ja existeix, ja és dit sempre, no? I aquí se dona, no? O sigui, la desolació de Joan Alcobé, en bona part, és això, és a dir, han d'explicar d'alguna manera aquesta mort tan bèstia per tal de poder continuar vivint i d'alguna manera separant-nos, deixant, diguéssim, aquesta construcció, que en aquest cas ha sigut el llibre aquest i això, perquè evidentment tot el resta continua, però també sembla que és important, diguéssim, parlar-ne, perquè si no passarà igual que això del procés, que acabarem parlant-ne ells només i ens acabarem creient que tot allò que diguin i que acabarem dient és allò que pensàvem, però no era així. I em sembla que fins aquí, no? No sé si... No, us ha quedat clar. Doncs ja veieu, jo crec que hauria sigut millor que hagués posat alguna... Perquè, de fet, llavors no sé si es veurà clar amb més... Clar, és que les imatges... La imatge... Aquí està passant. No, aquí... Ah, ja està ben passant. Ah, ja veig. Però clar, allà no es veieu, però és que no ho puc projectar. Sí. Doncs bueno, perfecte. Ja veieu quin... Bueno, es pot llegir 3 o 4 vegades i encara te queden coses. S'ha posat amb el tema, temàtica.
Doncs bueno, això és el llibre i si... Esperem que no mos passi com un paquet que va... Que llavors de fer llibre... Que quedem per la història, que hem dit que és... De fet, hi ha, no, hi ha coses que realment jo sempre fan pensar, ara, per exemple, això que he dit, de clar, quan comences a tindre anys, jo, per exemple, ara en tinc 66, aquest mes me vaig jubilat, i llavors dius, hòstia, vaya putada, per dir-ho això, ja la millor, i llavors, al meu cas, sempre estic pensant en el que... amb un munt de coses que tinc fetes i les que tinc ganes de fer, a veure si tens uns anys. I per l'altre cantó, amb els amics, que en realitat, doncs, bueno, en el cas ja... Jo penso que pràcticament només n'hi quedem dos o tres dels molts que hi conegut des de la infància fins ara, de la quantitat d'amics que has arribat a tindre, i per causes, doncs, des de la droga, de tot el que sigui, a l'època que a mi em va tocar viure, i que realment dius, bueno, si n'he conegut 15 o 20, només n'hi queden dos. I és una ensenyança que en realitat, quan passa això, vull dir, sempre te la planteges. O sigui, el fet de la mort ja és una cosa que sempre la tinc present, però des d'una altra, des d'una perspectiva més això que dèiem abans com a creixement, possiblement perquè el que discutíem abans amb aquella xiqueta, doncs, a la meva època vaig estar integrat en grups, doncs, diguéssim, de meditació, vaig anar a la Índia, llavors hi ha una sèrie de creències o de valors que normalment, a través de la meditació, el que vulguis, creus i no creus, però que en realitat t'han fet créixer una mica, i que llavors el tema, doncs, bueno, de la mort, vull dir, des d'aquest punt de vista és una cosa que, almenys jo ho tinc molt assumit, no em fa cap por, sí, absolutament, i que generalment quan... Hi ha vegades que és aquest sentiment que quan te deix una persona, per exemple, jo em vaig morir fa 2 anys la meva mare, i és una cosa natural, i sí, un fet de que quan te diuen, mira, aquest s'ha mort tal, i llavors hi ha aquest sentiment que moltes vegades, quan veus a la gent que vas als enterraments o tot el que sigui, oh, quina pena, o tot el que sigui, hòstia, no, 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 a mi no em passa, no, no ho tinc, això, és com una espècie de dir, és un fenomen que, que la mort està aquí, hem nascut per morir, i que és una cosa que és el resultat. I el que et dono, doncs, bueno, en realitat, suposo que, igual que el bar, no? Que fas, vull dir, l'art, tots els que ens trobem igual, o en el meu cas, doncs, per exemple, que experimentaven abans, com jo, des de la música, o que fas les coses sempre per créixer i per no acabar. Jo discutia amb un, no, és que ara tindràs, no, és que ara és quan tinc els projectes, jo, per exemple, a la meva vida, que sempre ha sigut la guitarra, doncs el món del jazz o el que sigui, ara, per exemple, doncs, bueno, el meu ideal, encara que no hagi fet mai, per exemple, és Bach. I clar, ara jo cada dia me tiro una hora i mitja estudiant Bach, i és aquest propòsit, perquè jo dic que és que en realitat vull arribar al sumo, el fet de fer això i tinguem que plantejar i anar als clàssics. Hi ha una història que a mi, diguéssim, m'agrada molt, per exemple, el Cézanne. Jo vaig comprar uns dibuixos que té fets i és curiós perquè un home que en realitat va ser un introductor dins de tot el que és pràcticament la pintura moderna, sobretot el que coneixem de la muntanya aquella de Santa Vittoria i tot el que sigui, i els últims, diguéssim, els últims retrats, ell se'n anava sempre al museu i és com un retrobament una altra vegada del principi. Això és una mica el que em va passar a mi. Jo vaig començar en el món del rock, vaig passar els estudis de guitarra clàssica, llavors vaig passar tota la vida guanyant-me la vida amb les orquestres, i llavors passar cap al jazz i ara tornar una altra vegada al principi i entendre una altra vegada tot el barroc i tornar altra vegada
a fer i intentar entendre tot aquest barroc i tot això que per dir és que no sap res. És moltes vegades quan plantegem, com veiem, el jovent. Avui estava escoltant una emissora de la ràdio i en realitat és increïble perquè són gent jove, són presentadors, però hòstia, parlen d'una forma d'entesos i dius, hòstia, doncs si jo no sé res, si ets la cosa més ignorant del món. Clar, quan... Jo, per exemple, vaig anar al Museu del Prado, jo vaig dir, em sembla que deixaré de pintar, perquè quan vaig vendre, quan vaig veure, ja no us parlo, doncs, bueno, del famós quadro de les Menines, però quan vaig veure el dels ferrers aquells, la cendra de terra, tota aquella gamma de grisos, que s'ha estudiat ja més de 100 grisos diferents, dius, hòstia, quants hi vaig anar jo? Si vaig anar 8 o 10. Dius, tot allò, ja no parlem d'altres noms. I llavors dius, bueno, clar, i per això els dic que en realitat aquesta va ser la imatge que l'única, clar, l'única que em va posar una preferència, va dir, el llibre vull això. Però jo els dic que en realitat tot no mos inventem res. I de fet, tots els còmics que jo vaig fent ara, que es van editant i tot el que suposo que anirà sortint, jo sempre dic que no m'invento res, tu trobes perquè està fet. O sigui, tot està fet. I quan fas una ratlla o quan toques una nota, aquí hi ha un músic que jo havia tingut oportunitat de tocar amb el Conrad Setó, no sé si el coneixeu, és un músic que viu a Tarragona, un gran pianista, pràcticament ha tocat amb tots els grans músics d'aquí, de la Mària del Marc Bonet, està fent coses pel Serrat, amb tots, és un músic d'aquí, que en realitat una vegada sé que em va dir, diu, és que no improvisem, estem tocant el que hem estudiat, i és ben veritat, clar. Quan jo toco un solo, jo per exemple soc un amant, diguem-li així, del Pat Metheny. Pat Metheny, per exemple, no sé si el coneixeu molts, perquè és el gran músic, no? I he tingut l'oportunitat d'estar amb ell, de conèixer-lo, bueno, clar, amb uns cursets i tot. I quan tu toques, clar, i et surt algú i algú et diu, és que tu estàs... M'ha semblat el Metheny, que has estudiat amb ell. Sí, i estem repetint. I aquí és una mica, l'aportació en realitat d'aquí és això, és l'aportació dels clàssics i nosaltres en realitat el que fem és copiar. Bueno, que us agradi el llibre i ja està. Moltes gràcies per haver-hi. Sí. A vosaltres. No posem. Pues moltes gràcies.